Són 7 anys fent una mona pels que no tenim padrins. El concepte no tenim padrins, enteneu per què va, no és que no tinguem padrins i padrines, no és que no regalem mones, sinó més aviat és una metàfora de la realitat, de la realitat d'aquesta ciutat. Una ciutat que té un barri vell oblidat, una ciutat que té els oficis ancestrals, artesanals oblidats, una ciutat que moltes vegades ha perdut de vista un objectiu i un futur. I a poc, a pas de tortuga, entre tots i totes hem de crear un poble viu, un poble ric, un poble dinàmic, un poble combatiu. I això només serà gràcies a vosaltres. I dic gràcies perquè aquest any, aquesta mona, l'he fet jo, però aquesta mona l'heu pagat vosaltres. L'heu pagat vosaltres amb la vostra col·laboració, que d'euro en euro heu comprat tortuguetes petites i hem aconseguit fer una tortuga de 25 quilos. I no només l'heu pagat vosaltres, sinó que vosaltres heu decidit que fos una tortuga. Vam fer unes primàries per escollir si fèiem un cranc o si fèiem una tortuga. El cranc, vulguis que no, l'imatge que tenim és un animaló que es mou a nivell espasmòdic, que va d'esquerra a dreta i que la mínima que se li va la pinça s'amaga entre les roques. És la covardia pura. La tortuga és el pas ferm decidit que a poc va lluny, que arriba, és la petita formigueta. És qui mai para i sempre avança. Aquí recollim diners per la mona de l'any vinent i qui vulgui comprar una entrada, perquè divendres que ve en David Canya fa un espectacle. Popular, hola a tu. A Càritas acollim i acompanyem persones. Informem i assessorem en deutes relacionats amb habitatge, així com amb la llei d'estrangeria. Necessitem la teva ajuda per fer-ho possible. Fes-te'n soci. Truca al 972 27 28 40.